És un prec i una suggerència. Sabem que l'Ajuntament no abandona el tema de la problemàtica que tenim en Renfe i imaginem, estem segurs que tots els grups polítics també no oblidem aquest problema. Heu dit per el tema del pla de mobilitat i de més. I després, respecte a tot el tema que s'està comentant dels contractes, jo no sé si valdria la pena, és una suggerència, el tema de poder demanar ajuda externa, una consultoria que establirà un mètode o que diguera quina seria la plantilla més correcta, o inclús si fa falta un problema informàtic, algo que servisca realment per a detectar quins problemes tenim en fer aquestes contractacions i establir les solucions. Ho fem en alguns casos. Jo no sé si és un problema de plantilla, imagina que serà complex i demés, però a vegades el tema de demanar una ajuda externa no està de més. I això és la proposta.